Anem començant ja i us presento aquest nou webinar que ha preparat l'Oficina Antifrau, en aquest cas sobre ciutadania i corrupció, i que hem plantejat partint de dues premisses. D'una banda, davant la certesa que la corrupció és un fenomen elusiu, que viu i veu de l'ocultació i que, per tant, té una enorme xifra negra. És allò que se sol dir un crim sense cadàver. Per això ens interessa molt tenir dades fiables com les que difon periòdicament, cada cop millor sistematitzada, però encara amb moltes mancances, el Consejo General del Poder Judicial o la Fiscalia, i també algunes recerques periodístiques de qualitat i rigor que ens complementen la foto panoràmica. Això ens permet no només saber quanta corrupció tenim, cosa que, insisteixo, és molt difícil de saber, sinó sobretot quina és el tipus de corrupció que tenim si ho complementem amb les dades de percepció, que són aquelles que es recullen a partir de les expressions o de les enquestes que es fan directament a la ciutadania, de la mateixa manera que periòdicament ho fan altres institucions, no només l'Oficina Antifrau, com ara Transparència Internacional. La corrupció és més que una qüestió penal. La corrupció és un fenomen social. I és per això que, com que no tota la corrupció té rellevància penal, ens interessa molt complementar les dades de percepció amb altres dades sobre les actituds de la gent. És a dir, sobre si identifiquem prou la corrupció, sobre si la tenim normalitzada o sobre quin és el termòmetre ciutadà al voltant del llindar de tolerància, de la relativització, de la justificació de les conductes corruptes. Bé, això és el que tot és el que parlarem en aquesta sessió de l'Oficina Antifrau a partir de les dades de l'estudi fet per Marquín Joan, aquí veurem tot seguit, les dades d'explotació del nostre baròmetre de 2018, perquè hem volgut aprofundir amb els elements que ja teníem a partir del baròmetre que fem cada dos anys, en tindrem aquest any, el desembre de 2020, aquest any toca, i que sovint ens fan patir perquè no volem treure conclusions precipitades, que són llamineres, però estadísticament poc solvents, són febles, poc significatives, ni tampoc volem fer interpretacions intuïtives, sinó que estiguin emparades en un treball científic que tingui una base empírica. Us agraïm moltíssim que ens acompanyeu en aquesta sessió, en aquest recorregut. I per contextualitzar aquesta activitat en el conjunt d'activitat de l'Oficina Antifrau, especialment en aquests darrers temps, ens acompanya en Joan Xirau, que és el director adjunt de l'Oficina Antifrau, i aquí des de ja cedeixo la paraula. Quan vulguis, Joan, endavant. Moltes gràcies, Lourdes. Bona tarda a tothom. Permeti'm des de la direcció de l'oficina transmetre una salutació molt cordial a totes les persones que ens estan seguint i també donar o agrair especialment també al senyor Marquín Joan el treball de preparació d'aquesta sessió, que sens dubte ha estat intens i farà que aquesta sessió també sigui interessant, a la senyora Eva Belmonte, a part, per descomptat, d'agrair-li el seu treball, a Cibio, que seguim sempre molt de prop, el que hagi volgut també acompanyar-nos i aportar les seves reflexions a la sessió d'avui, i a l'Observatori Ciutadà contra la Corrupció, com a organització no governamental molt activa en el camp de prevenció i lluita contra la corrupció, que també ens ha volgut col·laborar amb nosaltres en la preparació del seminari d'avui. Per descomptat a tots els inscrits, per l'interès que han demostrat més de 100 persones per atendre la nostra oferta formativa. El curs d'estiu aquest any no ha estat possible. Nosaltres, molts de vostès segur que saben que tradicionalment per aquestes dates sempre fèiem les nostres jornades d'estiu o el curs d'estiu, que tocàvem un determinat tema cada any. Aquest any no ha estat possible, però a través d'accions com aquesta intentarem compensar la nostra no presència literal en altres formats. L'origen de la sessió d'avui, com ha comentat Lourdes Parramon, són les dades del nostre baròmetre. El baròmetre l'utilitzem com a eina de mesura des de l'any 2010, per tant ja són 5 edicions que s'han fet cada dos anys.
mesura la percepció, la mesura de la percepció de la corrupció. Hi ha un debat a l'entorn si és una mesura molt exacta o no és molt exacta, si ens dona una idea real del nivell de corrupció que hi ha en un país determinat, però el cert és que hi ha moltes institucions que han d'efecte d'altres mecanismes de seguiment. I aquí, en l'estat espanyol, a banda del que ens pot aportar el Consell General del Poder Judicial de la corrupció penal que està, diguéssim, sent enjudiciada, hi ha molt pocs elements que ens donin la mesura. Per tant, nosaltres creiem que és bo mesurar periòdicament la percepció de la corrupció, perquè aquesta percepció té un impacte molt important en els valors democràtics de la pròpia societat i en la confiança dels ciutadans en les institucions. Per tant, és important saber el que opinen els ciutadans sobre l'existència o no de corrupció. Però jo volia destacar especialment del nostre baròmetre la continuïtat en el temps. També hi ha molt poques institucions que al llarg de 10 anys, nosaltres pràcticament va ser una de les primeres activitats que va fer l'oficina que l'any passat, l'any 2019, va celebrar els 10 anys d'existència. Doncs des de fa 10 anys hem anat fent periòdicament aquesta activitat de mesura de la percepció. Això ens dona una visió llarga, una visió continuada, que ens permet també veure com evolucionen el temps, com canvien les coses, com es responen les preguntes fa 5 anys o fa 10 anys o ara mateix. La continuïtat és un element molt important perquè és un element consustancial a les polítiques de prevenció i lluita contra la corrupció. No hi ha polítiques que solucionin el problema de la corrupció a curt mig termini. Totes exigeixen una inversió en anys, en continuïtat, en reiteració, en voluntat de repetir accions, de consolidar experiències, etc. Tots els experts diuen que les polítiques anticorrupció són polítiques a mig i llarg termini i que han de ser conduïdes per un conjunt d'actors i un conjunt d'institucions en diferents àmbits. Per tant, és un conjunt d'acció social en el qual les institucions hi tenen un paper destacat, però també les organitzacions no governamentals o les institucions especialitzades com la nostra, que a través d'aquesta continuïtat reforcen a les administracions davant de possibles irregularitats. I es fa a través d'una barreja d'iniciatives que treballen sobre la qualitat institucional i sobre la qualitat democràtica. En qualsevol cas, la sessió d'avui no tracta específicament de percepció, sinó és una anàlisi des d'una altra visió de les dades del 2020. Però en referència al tema de continuïtat, em permetran també que els doni notícia que doni compte, d'alguna manera, de quina ha estat l'activitat de l'oficina antifrau durant aquests 3 mesos de confinament que han obligat a tancar físicament les oficines tant de la pròpia oficina antifrau com de moltes altres administracions. Pel que fa al nostre cas, i així ho trobaran reflectit també amb la informació que donem sobre això en el nostre web, des de pràcticament el tercer dia del confinament, el 95% de la plantilla, és a dir, tota aquella que el seu treball ordinari es fa a través de sistemes informàtics, el 95% de la plantilla de la casa estava treballant amb un desplegament que es va fer específicament de sistemes de connexions per garantir un teletreball segur. En el mes d'abril vam publicar un document específic sobre Covid i els riscos associats que té les problemàtiques d'emergència, que ha tingut, entenem, molt bona rebuda. Avui a la premsa, per exemple, se'n seguia fent ressò i ens ha permès col·laborar amb altres institucions, com, per exemple, l'Autoritat de la Competència, en aquestes qüestions. Aquí fèiem unes recomanacions en relació als riscos que apareixen en situació d'emergència i com és molt important davant de situacions extraordinàries, també adoptar accions extraordinàries de control i de supervisió. Molt important des del nostre punt de vista també ha estat el paper que ha tingut l'oficina com a canal segur. Com saben vostès, nosaltres disposem de diverses
vies d'accés a l'oficina en termes de denúncies, en termes de comunicació d'irregularitats, i teníem una certa preocupació fins a quin punt durant l'època de confinament l'acció dels ciutadans denunciant possibles irregularitats, possibles problemàtiques davant l'oficina decauria, i no ha estat així, al contrari, l'oficina ha seguit oberta a totes aquestes denúncies, el nombre de denúncies s'ha mantingut exactament igual com en un període normal, per tant, el considerem que és un tema significatiu perquè fins i tot en època de confinament la ciutadania en reconeix com aquest paper de porta segura, de canal segur en el qual poden acudir. I a la vegada constatem una cosa que hem dit moltes vegades, és necessària l'existència de canals segurs on els ciutadans en qualsevol moment, amb anonimat, sense anonimat, com ells vulguin, amb les garanties que necessitin, puguin posar en coneixement d'autoritats independents amb capacitat d'investigació la possible comissió d'irregularitats. I en aquest sentit, insisteixo, nosaltres ens hem vist com una porta que generava confiança en els ciutadans i s'ha utilitzat. I referma a la vegada una altra idea que estem repetint ja des de fa temps, de la necessitat de promoure aquest tipus de canals i, per tant, defensar l'aprovació d'una llei que desenvolupi la Directiva Europea de Protecció d'Alertadors i, per tant, els canals de denúncia. Aquest seria un tema en el qual insistíem abans, insistíem amb insistència, si em permeten, abans del confinament, i seguim insistint-hi ara perquè el propi confinament ens ha demostrat que l'existència de canals de denúncia segurs, que permeten la denúncia anònima, que permeten comunicar sense por cap represàlia per accions que es consideren irregulars, és necessària i els ciutadans l'utilitzen. Bé, aquesta continuïtat en el treball de l'oficina també en l'època de confinament va començar a finalitzar quan vam reobrir el registre presencial el dia 2 de juny. El registre presencial també és una via que necessita la ciutadania per presentar denúncies. Es va reobrir el 2 de juny. I finalment, el dia 25, ja hem reobert totalment les instal·lacions, les oficines nostres, i amb una presència de les persones que hi treballem per torns, amb les degudes mesures de seguretat, etc., com els deia, des del dia 25. Per tant, considerem també que hem donat una continuïtat pràcticament al 100% a l'activitat que desenvolupa l'oficina en aquesta activitat. I per què ho dic això? Perquè nosaltres, en les recomanacions que vam publicar el mes d'abril per tots els organismes públics, un dels elements que dèiem és, davant del tancament de les administracions obligat per les mesures d'emergència, és molt important que els ciutadans coneguin quina és l'activitat que han fet aquestes administracions durant aquest temps. Res més per la meva part. Espero que aquesta sessió sigui del seu interès. Recordin que a Twitter poden trobar-nos en diverses informacions periòdicament, i agraeixo novament tant als col·laboradors de la sessió com a tots els assistents la seva confiança. Bona tarda. Moltes gràcies, Joan, per la teva intervenció. Seguim ara amb la participació de la resta dels nostres convidats. Deixeu-me que deixi, permeti l'entrada, si me'n surto ràpid, del nostre convidat Marc Guinjoan, l'autor de l'informe, que el tinc aquí. Ara sí. Us presento el Marc Guinjoan, que ara està doncs, ja entrant de moment amb imatge i de seguida amb veu, Marc. Bona tarda, moltes gràcies per acompanyar-nos avui. Marc Guinjoan és doctor en Ciència Política per la Universitat Pompeu Fabra.
estat investigador postdoctoral del Departament de Ciència Política i Dret Públic de la Universitat Autònoma de Barcelona i actualment està a la Universitat de Barcelona com a investigador en el grup de recerca Institution and Political Economy. En Marc Guinjoan també ha estat, i això és una anècdota, però que potser no ho és tant, professor visitant a la Universitat de Copenhague. Ressenyo aquesta circumstància no només per l'impacte que hagi pogut tenir en la teva trajectòria acadèmica, sinó perquè t'has suposat o t'ha facilitat el contacte amb una societat com la danesa, que sol ser campiona dels rànquings de transparència internacional com a millor posicionada en la percepció de corrupció i sovint molt citada la societat danesa com a exemple pels alts nivells de civisme, de cohesió, de confiança interpersonal. Les principals línies de recerca en què en Marc Guinjoan s'ha ocupat inclouen el comportament electoral, les eleccions, els sistemes electorals i el populisme, també els processos de descentralització, les identitats, el nacionalisme i molt especialment en els darrers temps ha treballat la corrupció i els seus determinants, cosa que ha fet que s'ocupi de l'explotació del nostre baròmetre i que ara li doni la paraula tot seguit perquè ens expliquis doncs, què has trobat, quines sorpreses, quines confirmacions o quines interrogants doncs, se'ns obren amb la teva feina. Quan vulguis, Marc, endavant. Fantàstic, Lourdes. Moltes gràcies. Compartiré la presentació que he preparat. Espero que funcioni adequadament. En principi, a veure... D'acord, però ara necessitaria posar l'altra... Un moment, necessitaria posar l'altra presentació, la presentació completa. Això de les... No et preocupis, Marc, perquè tots estem aquí amb un forçat aprenentatge post-pandèmic, així que pren-te el teu temps i... Sí, a veure, aquí, aquesta, és la segona pantalla. Ara hauríeu d'estar veient tots bé la pantalla principal de la presentació. Fantàstic, molt bé, doncs moltes gràcies, Lourdes, per la introducció i moltes gràcies per haver-me encarregat aquest treball, que ha estat realment molt interessant i hem après realment, jo crec que tots molt, sobre el fenomen de la corrupció i jo crec que, a més a més, de cara al futur es generen una... Jo crec que hem tingut molt bones idees i jo crec que segur que l'Oficina Antifrau continuarà millorant fins i tot la feina ja bona que fa. Deixeu-me molt... Inicialment, és una presentació breu de només 20 minuts, per tant, presentaré quatre resultats i després en l'apartat, diguem-ne, de la discussió podem parlar més en detall dels resultats del baròmetre, d'acord? Estructuraré la presentació en quatre apartats molt ràpids, presentaré el propòsit de l'estudi, parlaré de la contextualització seguidament, després presentaré quatre resultats, literalment quatre, de l'anàlisi del baròmetre de l'any 2018, i finalment presentaré unes quantes conclusions sobre el que hem trobat en aquest treball. El propòsit de l'estudi era, en primer lloc, doncs, determinar els perfils individuals de la percepció de la corrupció, el seu càstig i la predisposició a emprendre accions per combatre-la. I com ho hem fet, això? Això, molt importantment, ho hem fet a través de l'anàlisi rigorosa de dades empíriques. I això significa a través de models estadístics que milloraven la comprensió del que fins al moment havia sigut els estudis que l'Oficina Antifrau havia fet dels resultats dels seus baròmetres. Això permet una millor comprensió del fenomen i determinar, com ara ho explicaré, l'impacte veritable, real, que diferents variables tenen sobre percepcions de corrupció, etcètera, etcètera. Això ho veurem amb més detall a continuació. Deixeu-me, molt inicialment, que faci una petita contextualització d'on estem ubicats. Estem ubicats en una societat, en Catalunya, en la qual la percepció de corrupció és molt elevada. Explicava fa un moment el Joan Xirau, que aquest baròmetre de l'Oficina Antifrau de Catalunya el que permet és veure l'evolució al llarg del temps de diferents indicadors de la percepció de la corrupció i això és quelcom que és molt, molt, molt interessant. Fixeu-vos, en aquest primer gràfic que presento es veu l'evolució de la percepció dels nivells de corrupció i la corrupció com un fenomen molt o bastant greu a Catalunya. Com podem veure, la percepció
de la corrupció era alta, però més baixa que en la resta d'anys, en l'any 2010, però seguidament va incrementar considerablement. L'any 2012 va baixar una mica el 2014 i s'ha mantingut pràcticament estable el 2016 i el 2018. Quan nosaltres intentem explicar per què hi ha aquests nivells de corrupció i aquests canvis en períodes de temps tan relativament petits, el que veiem, curiosament, és que a Catalunya la percepció de la corrupció està altament correlacionada amb l'evolució de la situació econòmica. Això és una cosa que no ens hauria de sorprendre. En ciència política és ben habitual que les persones voten i avaluen la situació econòmica i la situació política en base a la situació real de l'economia. Doncs fixeu-vos en aquest gràfic quina correlació es veu entre la percepció dels nivells de corrupció en una línia contínua i la insatisfacció amb l'economia o el percentatge d'atur. Aquesta correlació, i això és quelcom que probablement ens permet anar una mica i fer una mica de predicció, jo crec que això el que explicarà és que probablement en el baròmetre del 2020 no seria d'estranyar que obtinguéssim valors de corrupció una mica més elevats si la crisi del Covid continua sent igual d'important i continua afectant igual l'economia com ho ha fet ara. Seguim per veure una mica Catalunya en termes comparats. Podem veure com, o en aquest cas Espanya, podem veure com l'estat espanyol és, utilitzant dades de la International Social Survey de l'any 2016, l'estat d'Europa en el qual els ciutadans avaluen els càrrecs polítics com a més corruptes. Fixeu-vos-hi, un 82% de la població els avalua com a bastant o com a molt poc corruptes. I si això ho comparem amb dades objectives, una cosa són dades de percepció, l'altra són dades més objectivables de percepció, objectivables de corrupció, com és l'índex de transparència de Transparency International, que segurament la majoria de gent que ens està escoltant ho coneix. El que veiem és que Espanya està situada aquí i la població d'Espanya percep un nivell de corrupció equivalent, per exemple, en el nivell de Croàcia, tot i que Croàcia té objectivament uns nivells de corrupció més elevats o uns nivells de transparència, en aquest cas, més baix. Per tant, el que veiem d'aquest gràfic és que a Espanya hi ha, efectivament, poca transparència, podríem dir, per tant, bastanta corrupció, però fins i tot la població és, en termes comparats, més crítica del que habitualment ho hauria de ser d'acord amb els seus nivells de transparència. D'acord? Passem a l'anàlisi una mica dels resultats del baròmetre del 2018, després d'haver fet aquesta petita introducció. I expliquem molt breument què hem fet. Com us he comentat, hem analitzat les dades del baròmetre de l'Oficina d'Antifrau de Catalunya corresponent a l'any 2018, que és una enquesta de 850 persones, i hem utilitzat un model de regressió. Hem utilitzat models estadístics que s'anomenen models de regressió. Bàsicament, els models de regressió el que ens permeten és fer un pas, anar un pas més endavant en el que són les comparacions bilaterals, les comparacions entre dues variables. Imagineu-vos, nosaltres volem estudiar la relació entre la percepció de la corrupció i el fet de ser jove. Nosaltres sabem que els joves perceben que hi ha més corrupció, però el fet de ser jove està correlacionat amb tenir menys estudis, perquè encara no han pogut acabar els seus estudis. Aleshores, nosaltres, si féssim una comparació de nivell de corrupció i el ser jove, ens sortiria que ser jove explica la percepció de la corrupció. Ara bé, quan tot això ho posem en un únic model, el model de regressió el que té en compte és que aquestes variables estan correlacionades entre elles. I, per tant, aquest model el que ens permetrà és identificar l'efecte real i, en conseqüència, podrem veure que el fet de ser jove no explica, posem pel cas, la percepció de corrupció, sinó que el que ho explica és el fet que es tenen menys estudis. Per tant, la variable clau explicativa és el nivell d'estudis, no és pas el ser jove. I, per tant, aquest és un procés que permet una interpretació molt més acurada, molt més afinada dels resultats del que s'havia estat fent
fins ara. Hem utilitzat un total de 17 preguntes de l'enquesta que inclouen un total de 52 possibles variables de resposta i hem tractat 6 factors explicatius de la corrupció claus. El sexe, ser home i ser dona. No hi ha molta evidència en la literatura si els homes o les dones perceben més corrupció, però nosaltres sí que n'hem trobat. Edat, 5 grups. Normalment es diu que les persones més grans perceben més corrupció, però en canvi, en el nostre cas, hem trobat, ja us avanço, al revés. El nivell d'estudis, aquí claríssimament, com menys estudis, més percepció de corrupció. I després, 3 variables de caràcter ideològic, de caràcter polític. La ideologia, l'eix esquerra-centre-dreta, la identitat nacional-regional, en el cas de Catalunya, és una variable que Catalunya explica constantment variació. I aquesta és una variable que mesurem amb 5 ítems possibles, que van des de em sento només català, em sento més català que espanyol, em sento tan català com espanyol, em sento més espanyol que català i em sento només espanyol. Aquesta variable, com us dic, és una variable que és extremadament rellevant en explicar el comportament electoral a Catalunya i, per tant, l'hem inclòs i es pot comprovar efectivament que és una variable que explica moltes diferències. I, finalment, una variable clàssica que identifica el fenomen no del que anomenem les ulleres ideològiques. No? Les persones avaluaran la corrupció en funció de si els afecta el partit que han votat o no. I, per tant, hauríem d'esperar que les persones que van votar els partits que actualment a Catalunya formen part del govern, no, Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, percebin menor corrupció. Totes les variables les hem recodificat de 0 a 1 i ara us ensenyaré això, per què és bo i com ens permet identificar, com ens permet interpretar adequadament els resultats. Us he dit que us presentaré un total només de 4 resultats del baròmetre. Hem tractat moltes dades. Podeu anar al baròmetre, podeu anar a l'estudi i trobareu múltiple informació, però per no cansar-vos, presentarem 4 resultats i posteriorment anirem a les conclusions per deixar després més temps a la discussió. Primer de tot, la més clàssica i que crec que era obligatori parlar-ne, no? La percepció de la corrupció a Catalunya. La majoria de la gent percep que hi ha molta corrupció a Catalunya. Un 50%, pràcticament un 50% considera que n'hi ha força i un 25% considera que n'hi ha molta. La qual cosa vol dir que 3 de cada 4 persones a Catalunya considera que hi ha força o molta corrupció a Catalunya. I com expliquem? Quines són les persones en aquest model de regressió que us he explicat abans? Quines són les persones que perceben que hi ha més corrupció a Catalunya? Doncs mireu, aquestes gràfiques ens mostren la corrupció esperada per grups d'edat. D'acord? Així, per exemple, veiem que les dones tenen una corrupció esperada de 0,66. Aquí tornem al que us havia dit abans. Totes les variables han sigut recodificades de 0 a 1. De manera que el valor gens és un valor de 0, el valor poc és un valor de 0,33, el valor força és un valor de 0,66 i el valor molt és un valor de 1. D'acord? Per tant, com us podeu imaginar, aquest valor de 0,66 vol dir que les dones de mitjana a Catalunya perceben que hi ha força corrupció. No vol dir que totes les dones percebin que hi ha força corrupció. Pot ser que algunes en percebin que n'hi ha molta i altres percebin que n'hi ha força. Però de mitjana ho perceben que n'hi ha força. I això és estadísticament significativament diferent del que perceben els homes, que en perceben una mica menys. Amb la ideologia passa quelcom similar. Les persones de dretes són les que perceben més corrupció. No hi ha diferències entre l'esquerra i el centre. Amb el nivell d'estudis, el que estàvem esperant, la gent amb nivell d'estudis primaris perceben major corrupció que la gent amb estudis secundaris i superiors. Amb la identitat, 3/4 del mateix. Les persones que se senten més espanyoles que catalanes o que tenen identitats duals, que declaren ells mateixos que tenen una identitat dual, aquestes persones perceben major corrupció que les persones que se senten més catalanes que espanyoles i només catalanes. I això, molt importantment, és independent del fet que les persones que van votar un partit de l'oposició també perceben moltíssima més o més corrupció que no pas les persones que van votar un partit de govern. Per tant, el perfil de la persona que percep més corrupció a Catalunya és el d'una dona de dretes, amb estudis primaris, més espanyola que catalana i que vota a un partit de l'oposició.
D'acord? Movem-nos ara al contacte directe amb la corrupció en alguna institució pública en els darrers 2 anys. Fixeu-vos-hi, hi ha un 30% de la població que afirma haver vist en els darrers dos anys a una persona de l'administració tenint conductes impròpies al lloc del treball, com ara sortir abans, quedar-se material, etc. El percentatge baixa una mica si ens fixem en les persones que afirmen haver seguit criteris inapropiats en l'aplicació de la norma, percentatge molt similar als que diuen que han vist funcionaris afavorint o familiars, amics o empreses o un mateix, i molt poca gent diuen que han percebut que hi ha que han vist alguna persona de l'administració acceptant un regal. Quan anem a explicar què explica diferències en aquest cas, veiem que en el cas de les conductes impròpies, les persones més joves afirmen en major mesura haver percebut aquestes conductes impròpies, igual que les persones, curiós, no?, amb estudis superiors. Eren les persones que percebien menys corrupció, però al mateix temps també són les persones que afirmen haver-ho vist en major mesura. Si ens centrem aquí en aquests 3 requadres amb els criteris inapropiats, veiem de manera similar que les persones joves són les persones que afirmen en major mesura haver vist una persona de l'administració seguint criteris inapropiats i, de manera similar, les persones amb estudis secundaris i superiors. També, en aquest cas, les persones que van votar a l'oposició i els altres. Les últimes 3 requadres fan referència a l'afavorir familiars, amics, empreses o un mateix. En aquest cas, l'evidència és pràcticament idèntica, si us hi fixeu. Les persones més joves són els que afirmen en major mesura haver vist personal de l'administració afavorint a familiars, amics, empreses o un mateix. Les persones que tenen més estudis també ho afirmen i les persones que van votar a l'oposició i els altres també ho afirmen. Fixeu-vos que aquí hi ha moltes combinacions possibles que no ensenyem. No les ensenyem perquè estadísticament no han resultat significatives i, per tant, no podem afirmar rigorosament que s'observin diferències substancials entre aquests grups. Movem-nos ara amb el contacte amb el grau d'honestedat del personal de l'administració de Catalunya. En aquest cas, el valor és força positiu. Fixeu-vos-hi, un 70% de la població afirma que el personal de l'administració de Catalunya és força o molt honest. I quan anem a explicar aquest percentatge, quan expliquem variació en aquest grau d'honestedat, veiem que els homes creuen que el personal de l'administració és més honest, les persones de més edat també creuen que és més honest, les persones d'esquerres també ho creuen, les persones amb més estudis també creuen que són més honestos, les persones amb identitats més catalanes també creuen que són més honestos i les persones, naturalment, per el que explicàvem abans de les ulleres ideològiques, que han votat al govern també perceben que hi ha més honestedat. Per tant, en resum, el perfil de la persona que percep major honestedat té més de 65 anys, una ideologia d'esquerres, estudis superiors, se sent només català i vota al partit de govern. Fixem-nos, finalment, en el grau de transparència de les administracions públiques. La majoria de la gent creu que hi ha bastanta transparència en les administracions públiques. De manera molt similar en aquesta pregunta anterior, més d'un 70% de la població creu que hi ha força o molt transparència a les administracions públiques i quan expliquem variació podem veure que són les persones d'esquerres les que perceben major transparència en les administracions públiques, són també les persones amb major nivell d'estudis, les persones, un altre cop, amb identitats més catalanes que espanyoles. Això, si voleu, en podem parlar en posteritat, si algú li genera algun dubte, evidentment. I són les persones, un altre cop, les ulleres ideològiques, les persones que van votar a partits de govern, els que perceben major transparència a les administracions catalanes. Per tant, a mode de resum, podríem dir que el perfil de la persona que percep major grau de transparència és un individu d'esquerres, amb estudis superiors, amb identitat catalana i que dona suport al partit de govern. Fins aquí hem explicat ja 4
resultats dels que hem obtingut, com us hem comentat, tenim moltíssima més evidència i estaríem encantats de parlar-ne molta estona, però si us sembla ja passem directament a les conclusions. Plantejaré, primer de tot, en aquest estudi el que hem volgut fer ha estat identificar factors a nivell individual, rellevants, que expliquessin diferències en la percepció de l'existència de corrupció, la predisposició a modificar el comportament electoral i les accions que se'n puguin derivar, es puguin arribar a emprendre per combatre-la, no? I què hem trobat? Per sexe, hem trobat que les dones són més crítiques en l'avaluació de la corrupció, pensen que hi ha més corrupció, però no hi ha diferències en els comportaments davant de la corrupció. És a dir, homes i dones, en el moment de determinar què es farà per combatre la corrupció, si deixaran de votar un partit o no, etc etc, no hi ha diferències. Per tant, són més crítiques, però sense conseqüències, diguem-ne, posteriors. L'edat. Hem vist que les persones de major edat perceben menor corrupció i al mateix temps, també, i això és molt interessant, també són les persones que castigarien en menor mesura i les que estan menys disposades a emprendre accions per combatre-la. Per dir-ho d'alguna manera, les persones de major edat estan una mica com més desituades. No són menys crítiques amb la corrupció i al mateix temps no la veuen un problema tan gran i, per tant, en menor mesura emprendrien mesures per combatre-la. Anem ara amb el nivell d'estudis. Hem vist que les persones amb més estudis perceben menor corrupció, tot i que n'han tingut més experiència directa, com hem vist en el primer gràfic de resultats, però molt curiosament, també són les persones que, tot i percebre menor corrupció, les que estan més disposades a emprendre accions per combatre-la. Passa pràcticament el mateix en el cas de les persones amb la ideologia. Les persones de dretes són també les que perceben major corrupció, però són les que castiguen en menor mesura i les que es mostren menys disposades a emprendre accions per combatre-la. La identitat. Hem vist que les persones que se senten més catalanes avaluen el grau de corrupció existent a Catalunya com a menor, però, igual que passava en el cas del sexe, no hi ha diferències en el comportament electoral davant de la corrupció ni en les mesures que s'emprendrien per combatre-la. D'acord? I, finalment, en el cas del vot, hem vist molt clarament que les persones que van donar suport a partits de govern a la Generalitat de Catalunya també són les que perceben com a menor la corrupció i les que durien a terme més actuacions per combatre-la. Una mica a mode de resum, el que podríem dir és que en l'explicació de la percepció de la corrupció a Catalunya, l'experiència de la corrupció hem vist que és important. Hem vist que les persones que han percebut més corrupció es mostren més crítiques amb la corrupció, però no és ni molt menys el factor més important al moment de predir la percepció de la corrupció. Perquè en la percepció d'aquesta corrupció hi ha encara un component molt important ideològic, d'estatus, de gènere, etc etc etc. Així que, no res, moltes gràcies per la vostra atenció i, evidentment, en podem parlar després més llargament en el torn de preguntes. Moltes gràcies, Marc, per la feina ingent que has tingut aplicant aquests models de regressió que feu servir als estadistes, als que us dediqueu a l'estadística i a la ciència política, i per l'esforç de síntesi que has tingut per explicar-nos coses fantàstiques, en la meva manera de veure. Descobertes, el gènere importa, com es parla de percepció, confirmacions, la correlació entre crisi econòmica i percepció de corrupció, sorpreses, això de que els joves no passen, doncs és una descoberta, i finalment la paradoxa, per exemple, no? De que com menys estudis es tenen, més es percep la corrupció, però alhora menys contacte directe s'hi ha tingut. Per tant, doncs és una amalgama d'informacions noves i que t'agraïm moltíssim també per la teva capacitat pedagògica. I ara, amb tot aquest tallau d'informació, doncs encetem la segona part de la nostra sessió. En aquesta part hem incorporat ja a Eva Belmonte. Moltes gràcies, Eva, i molt benvinguda.
Eva és periodista, Eva Belmont és periodista, periodista de dades, d'aquelles periodistes que transformen aquestes dades sovint disperses, poc entenedores, poc sistemàtiques, en informació útil pel saber ciutadà i també pel control social. Ella és la codirectora d'una organització no governamental, Civio, que es dedica, si em permets la destil·lació, a lluitar contra la transparència, perdó, contra l'opacitat en les administracions, públiques. Eva, se m'acuden moltes coses per donar peu a la teva intervenció inicial, necessàriament molt, molt breu, però penso que donant-te part paraula com a part de la societat civil organitzada, des de la convicció que transparència i corrupció són vasos comunicants, em pregunto si comparteixes aquesta visió i què és el que feu des de Civio per influir en això. Doncs bona tarda i moltes gràcies, Lourdes, i moltes gràcies a l'oficina per convidar-me. Per suposat estan comunicats i, de fet, encara que sembli una mica simple i una mica fàcil d'entendre, però tots sabem que si algú t'està mirant, doncs no fas alguna cosa que saps que és dolenta. Llavors, partint d'això, ja sabem que és prou important. La transparència per si sola no pot acabar amb la corrupció, hi ha moltes més variables, com sabeu bé, a l'oficina, però és important per, com a mínim, evitar el dimoni a la teva orella. I també és molt important, per tot allò que parlàvem de la confiança, perquè si veus que algú t'està amagant alguna cosa, hi ha com a mínim dubtes de quins són els seus interessos, no? I per això és tan important a l'hora de que aquesta percepció de la corrupció sigui equivalent al que en realitat està passant o al que diuen les dades. I això de defensar la transparència és una de les premisses amb les que treballem amb Civio. Civio és una fundació que va néixer el 2012. Ara mateix som 10 persones, molt combinades. Hi ha periodistes, hi ha programadors, hi ha gent d'altres sectors. I a part d'ajudar per la transparència, nosaltres treballem una mica per exercir aquesta vigilància des del periodisme, que creiem que és una de les seves facetes i que no és tan habitual com ens agradaria. Per exemple, nosaltres vam fer un projecte que es diu l'indultòmetre, que el que fem és vam analitzar tots els indultos que es van publicar al BOE des del 96, però en comptes d'anar a un cas concret, veure com s'havia fet servir la figura, si s'havia indultat més a un tipus de delictes concrets, com tots sospitem, sí, a delictes de malversació, de prevaricació, són els que estan més amunt a la taula. També una altra cosa que ens caracteritza una mica és que estem molt especialitzats, i això ho podem fer perquè només treballem a àmbits, a tòpics específics que portem molts anys treballant. Això és molt important, per exemple, amb tots els temes que fem relacionats amb la contractació, perquè és un àmbit molt difícil i molt complicat i la norma és molt complicada. Llavors, només si ets expert, si portes molts anys treballant en contractació, pots fer investigacions periodístiques potents. I també amb l'exigència constant de rendició de comptes. Moltes vegades, quan es parla de transparència, es parla només de quan cobra l'alcalde o quan cobra el conseller, però no ens fixem tant en algo que és molt més important i mou molts més diners, que és agendes, lobby, amb qui es reuneixen les administracions públiques, per què, qui influeix en una norma. Nosaltres som molt pesats amb aquesta part. I tot això que fem, ho fem des del periodisme, com he explicat, fent investigacions llargues, especialitzades, també fent servir la tecnologia per arribar a llocs on no podem arribar de forma individual, com per exemple, com explicava, quan vam fer això dels indults, vam necessitar extreure tota aquesta informació del BOE, perquè el Ministeri de Justícia no tenia aquestes dades, i fent servir algo que no, normalment en una organització que es dedica al periodisme no és normal, en el nostre cas és el que ens fa diferents una mica, que és lluitant també fent lobby. Nosaltres sempre diem que fem lobby, encara que soni molt malament, però nosaltres fem lobby, i a més lobby també molt especialitzat i molt centrat en intentar aconseguir que es publiqui més informació o que hi hagi més control anticorrupció en determinats àmbits que controlem. I quan dic que fem lobby, és que fem lobby com els lobbistes. I juguem com juguen ells, i encara que siguem més petits i no tinguem aquestes grans empreses al darrere, doncs també escrivim esmenes i també ens reunim amb els partits i fem pràcticament el mateix. Aquestes tres pates, el periodisme, la tecnologia i el lobby, es expliquen molt bé. Si parlem, per exemple, de la feina que fem amb contractes, hem publicat investigacions sobre
per exemple, tots els contractes que estan aquest, al llindar dels 15.000, els contractes que valen 14.999 euros, quan són, de veritat, si són fraccionaments o no, els hem investigat. També vam investigar tots els contractes d'obra pública per saber si hi havia una concentració important a determinades empreses i després tot això ho vam fer gràcies a la tecnologia, perquè vam poder extreure les dades i fer anàlisis més profunds dels que es poden fer en un diari normal. I després vam fer lobby per canviar la llei de contractes. O sigui que una mica amb aquest exemple, tot això és el que fem amb un tema concret des de que comencem a investigar, ens especialitzem, continuem investigant i fent lobby al fi. Moltes gràcies, Eva. Moltes gràcies per la teva explicació i també per la vostra feina, per posar llum al que és opac, per fer pressió, per fer lobby del bo i també per fer allò que sembla complicat igualment, que és fer un bon ús de la tecnologia perquè sigui útil per la vida de la gent. A mi m'agradaria, amb tots vosaltres dos, també agraeixo molt al Marc que hagi acceptat incorporar-se a aquest intercanvi i col·loqui posterior a la presentació dels resultats, m'agradaria organitzar aquest debat amb una mica fer una mica d'estructura i ho faríem a partir d'una de les preguntes que llancem en el baròmetre de l'Oficina Antifrau, en què li preguntem a la gent què creu que pot fer directament per lluitar contra la corrupció. Ho fem amb una enquesta que jo em permeto llançar també als nostres participants perquè ens puguin respondre què creuen que poden fer per ajudar a combatre la corrupció. Recordo que podeu participar en l'enquesta des de ja i que és resposta múltiple. Així que us deixo que un temps breu perquè pugueu contestar. Diria que ja podem recollir els resultats, deixeu-me que els comparteixi. I aquesta és la resposta que els nostres participants ens donen sobre què creuen que poden fer. La denúncia és la campiona seguida de l'organització ciutadana. La tercera opció seria el vot i, finalment, doncs el fer difusió a les xarxes socials. Si acarem els resultats amb els del baròmetre real de l'Oficina Antifrau, ens trobem que les persones enquestades ens deien que també triaven la denúncia com a primera opció, un 36% dels resultats. El vot era la segona, amb un 30%. Organitzar-se, és a dir, associar-se, formar part o donar suport a entitats com, per exemple, Civio, un 17%. I la darrera seria fer difusió pública del problema, diem-ne així, fins i tot a través o especialment a través de les xarxes socials, amb un 12%. Doncs bé, encetem aquest primer bloc, si us sembla, per aquest ordre. Deixeu-me que us faci... Comencem doncs parlant per la denúncia i us faria algunes dels interrogants que a mi se m'acuden, però també us traslladaria alguns dels que ens ha fet arribar l'Observatori Ciutadà contra la Corrupció, que s'ha avançat a les preguntes dels nostres participants, que recordem també ho poden fer per aquesta opció, preguntes i respostes, Q&A, si teniu la versió anglesa, n'hem rebut dues, seguim oberts per incorporar-les al final del col·loqui. Sabem que la denúncia és un instrument idoni per la detecció, però que malgrat això moltes persones no gosen denunciar, entre altres coses, perquè creuen que tindran doncs, efectes adversos, que tindran danys col·laterals a la denúncia. El baròmetre ens trasllada les inquietuds ciutadanes per remoure aquests obstacles identificats i ens diuen, d'alguna manera, fent destil·lació del que diu la gent, que la denúncia ha de ser senzilla, útil i segures, perquè el que la gent identifica és que o no té prou prova, o té por a les represàlies, o creu que les institucions no respondran, que allò no hi haurà resposta, que no es castigarà els infractors, o que no saben on anar. Eva, la Directiva Europea de Protecció dels Informants, la 1937-2019, que entenem, com a mínim des de l'Oficina Antifrau, valorem com un pas,
norma de mínims, no de màxims, preveu protecció per les persones físiques que ajuden la persona alertadora i també protecció directa per la persona alertadora. Però crec que s'ha oblidat de les persones jurídiques, com sí que feia la proposta prèvia que venia del Parlament. Quina és la teva visió del paper de les ONG a l'hora de denunciar i quines, com contemples les demandes de la societat civil per comptar amb allò que en diuen alternatives segures al silenci? Doncs primer volia dir que el que comentaves amb la directiva és que era curta i el tema de les persones jurídiques és especialment important si parlem de contractes públics, perquè moltes vegades són empreses que no entren a formar part d'una licitació o que saben que està passant alguna cosa, però si denuncien mai més entraran a formar part d'un concurs públic o no les cridaran o qualsevol cosa. Llavors, és molt important que no es quedin fora, és un pas endavant. Però nosaltres, per experiència amb altres directives, tenim molta por de com s'aplicarà a l'Estat espanyol, molta por de com s'acabarà regulant. El que es demana des de la societat civil, nosaltres no som especialistes en aquest àmbit de denúncia de protecció d'alertadors, però el que sempre hem dit és que ha de ser anònim, segur, i que la protecció no només ha de ser en el moment o permetir l'anonimat, sinó que ha d'haver-hi un seguiment de la persona. Això és molt important quan parlem de funcionaris públics o de persones que es presenten a contractes públics, perquè pot ser... la represàlia no és instantània. Pot ser la represàlia és que tu mai més tindràs un bon lloc de treball a la teva feina o que mai més se't valorarà bé a l'hora de postular un contracte públic. Llavors, creiem que aquesta protecció ha de ser una mica, un seguiment una mica més llarg en el temps. I el paper de les ONGs ara mateix, com que hi ha tan pocs canals segurs de denúncia, nosaltres moltes vegades el que fem és canalitzar aquestes denúncies, perquè a vegades una persona no pot, per exemple, començar un procés fent una sol·licitud d'informació per després denunciar un judici, però nosaltres sí ho podem fer per ells. Llavors, el que es fa a vegades és que, de la mateixa manera que quan ets periodista, pues, t'arriben denúncies de ciutadans que no volen que surti el seu nom, però aquí a vegades és perillós perquè les fonts sempre tenen uns interessos i has d'estar molt en compte. A vegades amb nosaltres es passa el mateix, que hi ha gent que no pot denunciar obertament o no pot denunciar, passa molt amb funcionaris públics, que no poden denunciar perquè tenen por de les represàlies, i llavors el que fan és explicar-nos a nosaltres anònimament què ha passat, llavors nosaltres som els que investiguem, denunciem i si cal anem a judici o presentem recursos. Moltes gràcies, Eva. En això coincidim, l'Oficina Antifrau i la societat civil de què parles, perquè també nosaltres tenim un canal anònim i demanem que la directiva no es quedi curta i que estableixi mesures plurals perquè les represàlies també són plurals. Marc, jo et volia preguntar quines variables juguen a l'hora de denunciar, si és que en el teu estudi doncs, has tret informació rellevant sobre aquest tema. Sí, nosaltres en l'estudi hi ha una variable que és molt interessant que hem analitzat, que és específicament no quines variables expliquen al moment de denunciar, sinó quines variables previndrien alguna persona, farien que alguna persona deixés en algun moment determinat de deixar de denunciar un acte corrupte. Hi havia quatre opcions possibles. L'opció que té més suport és la per por per la dificultat de reunir proves. Aproximadament el 50% dels enquestats diuen que es plantejarien no denunciar un acte corrupte per por a la dificultat de reunir proves. I seguidament, això que estàveu comentant, no? Aproximadament una de cada tres persones es plantejaria no denunciar la corrupció per por a represàlies. Després hi ha una pregunta amb 27% dels enquestats que diu que perquè el responsable no serà castigat, és a dir, això és una qüestió ja una mica d'eficàcia interna de l'individu, creure eficàcia interna i externa, no? De creure, no sé, potser jo no tinc les capacitats per fer-ho o potser directament no confio en el sistema i el sistema realment protegirà el corrupte, no? Un 27%, per tant, diu que perquè el responsable no serà castigat. I, finalment, hi ha un 17% de la gent que manifesta que no sabria on denunciar-ho. Quan busquem una mica de diferències, quan intentem buscar explicacions de quins són els perfils que trien cada una d'aquestes opcions, la veritat és que no trobem moltes coses, d'acord? En el cas de per por a represàlies, veiem que són les persones més joves les que en major mesura diuen que no denunciarien per por a represàlies, exceptuant les persones de 18 a 24 anys. Curiosament o no, perquè probablement aquestes persones estan en menor mesura incorporats al mercat laboral. Però
dels 25 als 34 anys són els que obtenen un percentatge més elevat. Per tant, el que ens està dient aquesta enquesta és que les persones que realment podrien denunciar, alguns d'ells tenen por, no? I després, en menor mesura, a mesura que et fas gran, perds la por. Home, també perds la por probablement perquè la teva estabilitat laboral incrementa i, per tant, no tens tanta por a represàlies. La dificultat de reunir proves, els homes mostren, es diuen que tindrien una mica més de dificultat de reunir proves, i les persones, curiosament, amb estudis superiors. És estrany, no? On podria pensar, no?, que les persones amb estudis, amb menor nivell d'estudis, dirien en major mesura que no denunciarien per por a reunir proves, però no és el cas. Ho diuen les persones amb estudis superiors. I, finalment, el que sí, potser és precisament perquè les persones que diuen que no saben on denunciar-ho són les persones que tenen estudis més primaris. Per tant, segurament un fa un contrapès de l'altre. Moltes gràcies, Marc. Una pregunta addicional, que crec que és molt breu, que ens ve també de l'Observatori Ciutadà contra la Corrupció, i es diu si es coneix prou on es pot denunciar. Aquí nosaltres tenim, a l'enquesta només tenim una pregunta que ens permet identificar el grau de coneixement amb l'Oficina d'Antifrau de Catalunya. I aproximadament el 65% dels enquestats la coneixen. Seguidament, aquesta pregunta ens permet pregunta o qüestiona sobre la confiança en les institucions encarregades de combatre la corrupció. I, bastant curiosament, la policia encara és la institució que es valora com la més eficient o amb la que s'hi té més confiança per combatre la corrupció. La policia, amb un valor de 6 sobre 10, seguidament les ONGs i altres organitzacions, també amb un valor de 6 sobre 10, l'Oficina Antifrau de Catalunya, també amb un valor de 6 sobre 10, i per sota, amb un valor d'un 5,3, mitjans, premsa i periodistes, i amb un valor de 5, un aprovat justet, a la justícia i els tribunals. No ens ha d'estranyar que quan busquem diferències en factors explicatius de qui confia més en unes institucions i d'altres, aquí trobem claríssimament els usual suspects, els sospitosos habituals en el cas del comportament electoral a Catalunya. La identitat catalana explica molt una confiança molt baixa en la policia i, en canvi, les persones que se senten només espanyoles hi confien molt més. Les persones també, evidentment, perquè a més l'enquesta es va fer en un moment polític determinat, les persones que més confien en la justícia són les persones que també tenen identitats més espanyoles. I seguidament, evidentment, com ens podem esperar, la gent que confia més en les ONGs i en les associacions són les persones més d'esquerres i les persones que tenen més nivell d'estudis. Moltes gràcies, Marc, que ens apuntem les dades, especialment les que ens afecten de manera més directa, oi, Eva? Encetem el segon bloc, el càstig electoral. Potser em deixo alguna pregunta que ens han avançat, però que prefereixo intentar abordar tots els calaixos que ens havíem prefixat i deixar temps per obrir les preguntes del públic. Ja n'hem recollit algunes i no m'agradaria acabar sense donar resposta. El càstig electoral. Marc, se sol considerar que l'Estat espanyol i a Catalunya no es castiga la corrupció a les urnes, que la corrupció surt de franc, tot i que doncs és, crec, la directa responsable de que hagin caigut governs a l'Estat espanyol, de que s'hagin implosionat partits, però tenim encara aquesta percepció. Els resultats confirmen aquesta apreciació i, seguidament, quines variables incideixen en l'anomenat càstig electoral? Els resultats expliquen, ens mostren que la gent, en cas de corrupció política del seu partit polític preferit, deixarien de votar aquest partit. Específicament, obtenim que al voltant d'un 80% de la població afirma que un 46% de la població diu que canviaria el vot del partit corrupte, mentre que un 29,5%, un 30%, diu que s'abstindria. Això ens porta, per tant, que un 25% de la població reconeix que, en cas de corrupció, continuaria
votant aquest partit polític. Val a dir que això és una enquesta i que segurament podem esperar que la gent doni respostes més favorables al que s'anomena la desitjabilitat social. I, evidentment, aquí la desitjabilitat social és dir que si el teu partit és corrupte, jo el castigaré. No vol dir això que això és el que passi, com de fet bona part dels estudis que s'han fet en el cas de l'Estat espanyol i fins i tot fora mostren que la corrupció efectivament no es castiga sempre de la manera que s'hauria de castigar. Quan mirem quines persones diuen que continuarien votant aquest partit corrupte, veiem que són les persones de major edat els que en major mesura ho diuen, veiem que són també les persones de dretes. Per contra, les persones que canviarien a un partit són les d'esquerres i són les persones de més joves. D'acord? I això realment està relacionat amb una literatura, no sé si vols que en parlem ara o podem parlar a continuació, sobre per què la gent no castiga. No? Sabem, amb molts estudis que s'han realitzat a l'Estat espanyol, com deia, que la gent castiga molt poc la corrupció. Tenim un estudi de Jiménez i Caínzos que diuen que els partits polítics sofreixen una pèrdua petita, però que en moltes ocasions no fa perdre les eleccions. Un altre estudi de Riera, Barberà, Gómez, Mayoral i Martínez, l'any 2007, l'any 2011, diuen que les eleccions del 2007 municipal sí que es va castigar la corrupció, però, en canvi, l'any 2011 no es va castigar. I un estudi més recent, molt interessant, de Rivero, Fernández, Vázquez i Barberà, de l'any 2015, mostren que la corrupció es castiga quan no genera un intercanvi beneficiós per algú. És a dir, quan no hi ha un intercanvi implícit. I aquest és un dels factors que explica per què la gent deixa de castigar. Quan la corrupció? Doncs quan en el teu municipi la corrupció ha suposat que m'hagin construït, posem pel cas, un pavelló esportiu, o m'hagin construït, posem pel cas, com va passar en tants i tants casos, una plaça de toros amb el cas Gürtel, no? En aquests casos, el que la literatura anomena corrupció de welfare enhancing, no? De millora del benestar, teòrica, evidentment, en aquests casos la gent no castiga la corrupció. I, en canvi, sí que ho fa quan la corrupció és quelcom que va beneficia només el propi, diguem-ne, subjecte corrupte. Aquest és un factor per al qual no es castiga la corrupció. Altres factors, els enumero, no els desenvoluparé perquè podríem estar parlant molt i no crec que sigui tampoc l'objectiu, són la disponibilitat d'informació. La gent pot ser que no conegui que un polític és corrupte. La claredat de responsabilitats. La gent pot atribuir el cas corrupte, per exemple, quan hi ha un govern de coalició, el partit de la coalició que no és el seu partit propi, curiosament, no? La credibilitat informativa i el partidisme, el que abans anomenàvem les ulleres ideològiques, jo em creuré els meus casos de corrupció en molt menor mesura del que em crec els casos de corrupció dels altres. Això hi ha una teoria molt, molt llarga darrere que es diu el cognitive divergence. I, finalment, la disponibilitat d'alternatives polítiques. Potser el meu partit polític és corrupte, però jo, posem pel cas, soc de dretes i en el meu municipi no tinc cap altre partit de dretes. I, per tant, sí, accepto que és corrupte, però la corrupció és un factor més al moment de decidir el meu vot i jo mai votaré a l'esquerra perquè soc de dretes i, per tant, accepto que és corrupte, però continuaré votant aquest partit corrupte. Moltes gràcies, Marc. Per tant, no és tan cert aquesta afirmació tan general, intuïtiva. Eva, si el Marc ens dona dades per entendre, l'Observatori Ciutadà ens interpel·la sobre l'acció. Com fer que les persones que voten siguin tingudes en compte? Bueno, jo crec que hi ha una part molt important d'això i ara em tiraré terra pedres sobre la meva professió, però ho he de fer. I té molt a veure amb el que el Marc acabava d'explicar de les ulleres ideològiques i com també la polarització i els mitjans ajuden molt a valorar casos de corrupció segons et vingui millor, amb més gravetat o menys, no? O pensant que la corrupció només són els altres. La majoria de partits polítics, quan es descobreix un cas de corrupció, diuen que no és tan
que en realitat no és, això no és corrupció. Definir què és corrupció i què no també és bastant subjectiu segons a qui li toqui. Llavors, si els mitjans mouen aquest missatge als ciutadans, els electors, els votants, s'ho creuen, doncs ja ho tenim tot fet, no? Per això crec que és molt important que, per ser tinguts en compte, la gent primer tingui informació i sàpiga què s'està provant i què s'està fent o què ha passat de forma objectiva. I jo sé que és bastant complicat parlar d'això quan parlem de periodisme, perquè tots tenim els nostres sesos, jo la primera, però és molt important, per exemple, nosaltres tenim un projecte que es diu El Bo Nuestro de Cada Dia, que el que faig, bàsicament jo cada matí des de fa 7 anys, 8 anys ja, la meva, és llegir El Bo de Cada Matí i explicar quines mesures s'han aprovat. Llavors, intentar informar sobre això, fer un periodisme polític basat en polítiques públiques i no en aquest polític ha dit això, l'altre li ha respost l'altre, perquè al final, quan fas aquest tipus de periodisme polític, la gent entén que és una lluita entre bandos. No hi ha algú que ha fet alguna cosa malament o menys, sinó que va, tenen diferents opcions. No? I aquest periodisme equidistant, a vegades, de donarem la paraula als dos i que diguin el que han de dir, quan hi ha un cas de corrupció molt clar i a vegades està jutjat i sentenciat, és també part del problema. Llavors, jo crec que és important conèixer què s'aprova i també conèixer, soc molt pesada amb això, però crec que és molt important si el grup d'interès, el lobby, les agendes, amb qui es reuneix un polític, un secretari d'Estat, un conseller per aprovar una norma o un partit polític, fossin públiques i totalment transparents. N'hi ha molts avanços amb això, a Catalunya s'ha fet molts avanços amb aquest tema, però encara ara no són totalment transparents. Obligaríem d'alguna forma que entitats que de normal no tenen veu a l'hora d'aprovar una llei, com associacions petites, com altres, per exemple, quan es parla de les ajudes a l'automòbil, del Plan Renove, jo vull saber quantes vegades s'ha reunit el ministre o el secretari d'Estat amb l'Associació de Fabricants d'Automòbils i quantes amb usuaris de transport públic, de bicicleta, organitzacions ecologistes. Llavors, si això fos públic, sabríem que és desigual l'atenció que es té a un sector i a un altre dintre d'un mateix problema i segurament forçaríem una mica que es tingués més en compte l'interès d'un ciutadà particular o del votant en determinades mesures. Jo crec que això és molt important. I després hi ha la part de la vigilància, que és el que intentem fer nosaltres, no? D'estar sempre, sempre vigilant si el que hauríem de dir, perquè tothom diu que vol aprovar lleis anticorrupció, doncs s'està fent efectiu amb la pràctica. Moltes gràcies, Eva. Jo crec que podem passar ja al tercer bloc per intentar no deixar-nos a cap i parlar d'associar-se per lluitar contra la corrupció. I aquí, Eva, novament t'interpel·lo perquè hi ha preguntes sobre... Ens pregunten si interessa prou la corrupció per organitzar-se i per lluitar contra la corrupció, si hi ha consciència, si hi ha cultura en els diferents nivells de la societat de que la corrupció atempta contra la vida, contra la dignitat de les persones, no només fa perdre diners i recursos per serveis públics, sinó que aquests recursos es deixen de posar doncs, en altres llocs que serien millors pel comú de la gent i per l'interès públic. Malauradament és un tema molt de modes. Té molt a veure, com ha explicat el Marc abans, amb el moment de crisi econòmica o no. Per exemple, nosaltres vam notar un interès molt gran quan vam començar, quan Cibio va néixer el 2012, perquè estàvem en un moment de crisi i per tothom era molt important què passava amb els temes de corrupció. Però és veritat que ens hem acabat cansat. Això vol dir que no s'han avaluat els diferents casos de corrupció al seu grau i s'ha avaluat tot com, bueno, tot és corrupció, tot està malament i ja està, no hi ha diferències. Llavors la gent està molt cansada. Nosaltres vam notar una caiguda molt exagerada d'interès, de lectures, de les notícies que tenien que veure amb corrupció. I de fet, a vegades, quan publiques alguna investigació i denuncies casos concrets que no són d'un partit, que és quan van publicar el tema dels contractes menors i de la fragmentació, afectava gairebé totes les administracions públiques de qualsevol color. Però la gent al final té aquesta cosa de, bueno, però això ho fa tothom. És com, no, però no és normal. O sigui, hi ha com una mena de moda que va variant i també hi ha una mena de cansament d'aquest tipus de notícies. No? Estem una mica esgotats de sentir aquest tipus de notícies. Però jo sí que crec, i si no, no faria el que faig, i soc bastant optimista amb això, que si s'explica bé des d'un punt de vista neutral, no només quan una font d'un partit vol atacar l'altre, sinó no se'n parla d'aquesta lluita entre partits, sinó intentant analitzar qualsevol tema d'una forma global, i s'explica bé com afecta, i la gent ho entén, i entén sobretot que hi ha coses que es poden fer,
I per nosaltres no és tant publicar una investigació dient això està malament i ho fa tothom i tothom ho fa malament, sinó amb el temps dir, bueno, doncs aquestes són les propostes que fem per evitar que això torni a passar. I quan aquestes propostes entren a una norma i es veu aquest canvi, és quan la gent, com que es torna una mica més optimista, menys cenizo, que diu la meva mare, i deixa de pensar que total tothom ho fa, total és igual, total sempre serem així. Sí, i això sí que ajuda molt a que la gent tingui més interès en notícies que tinguin a veure amb la corrupció i sobretot en veure la llum al final del túnel i pensar que es pot canviar. Deixa'm que introdueixi, Eva, el fil del que deies, encara que havia dit que ho deixaria pel final, però en Joan Bosch, un dels nostres participants, ens preguntava si hi ha una línia clara entre corrupció i error administratiu. I això té una mica relació amb el que tu deies. No hi ha una línia, hi ha una línia clara, ja, la línia és allí, i de fet legalment està marcada el que és un cas de corrupció i el que no, però és veritat que quan tu analitzes, per exemple, totes les dades de contractes menors, tu no saps en quins casos has d'anar cas per cas per saber si ha estat un error perquè hi ha un funcionari administrant els contractes d'un ajuntament enorme, tot sol, o perquè no ha estat prou format. Això passa moltíssim, que hi ha gent que no està prou formada i quan parlem de contractes passa molt. És una llei molt complexa i quan canvia torna boig a la meitat del funcionariat d'enlloc. Llavors, al final, a primeres, quan analitzen les dades per sobre, no saps si és una qüestió d'interès o de corrupció clara o simplement que hi ha manca de formació o manca de treballadors, però una vegada vas cas per cas sí que pots veure què ha passat. I sobretot quan trobes relacions molt clares, perquè encara que hagi estat un error, si això està beneficiant alguna persona que està relacionada amb tu, ja és il·legal i ja és corrupció. I és igual que hagi estat un error, perquè tu has de prevenir aquest tipus de comportaments. Però sí, hi ha una línia molt clara i a vegades nosaltres, per exemple, i això em va fer molta gràcia quan vam publicar quants indults havíem donat a condemnats per corrupció. Llavors era ministre de Justícia Gallardón i Gallardón va dir que no, que els indults que ells havien donat no eren de corrupció, perquè segons ell la definició era si s'havia portat directament diners a la butxaca, havia de ser com un cas molt concret. I nosaltres el que fèiem servir és la metodologia del Consell General del Poder Judicial, que va dir, mira, malversació, prevaricació, aquest tipus. I la mesura és molt clara si parlem en termes legals. I si es demostra que ha estat falta de recursos o un error que no tenia intencionalitat, no es jutja com aquest tipus de delictes. O sigui que la línia sí és bastant clara, però quan analitzes les dades en global no ho pots saber de tots què ha passat allà. Has d'anar cas per cas a investigar-ho. M'agrada molt, Eva, que hagis tret el tema de la prevenció, perquè precisament nosaltres des de l'Oficina Antifrau saps que portem investigació, però també o sigui, no lluitem contra la corrupció només a través de la detecció i la investigació dels casos de corrupció, sinó també mitjançant la prevenció, fomentar la integritat i la transparència de les institucions. I això, bàsicament, ens permet passar de la noció de corrupció, l'abús de poder públic per un benefici privat, tan senzill com això, a la noció de risc i, per tant, gestionar aquest risc. Per tant, clara sintonia i celebro molt que hagis tret aquest tema perquè sovint es parla molt de corrupció i molt de la corrupció penal i molt poc de la corrupció que no és penal però que hem de prevenir igualment a partir de la gestió d'aquest risc. L'últim calaix que m'agradaria compartir amb vosaltres té a veure amb la difusió pública, amb la divulgació de la corrupció a les xarxes socials o per altres mitjans, també afectada d'alguna manera per la nova directiva de protecció de les persones alertadores que preveu que es pugui denunciar internament, que es pugui denunciar davant de l'autoritat competent, però que també es pugui acudir a la divulgació pública, a la revelació pública de la corrupció en moltes circumstàncies, no necessàriament havent passat abans per la denúncia interna, perquè moltes vegades que el risc sigui imminent, que hi hagi connivència amb les autoritats, es pugui ocultar prova, etc. Formulo la pregunta a tots dos, però suposo que et sentiràs també novament interpel·lada de manera directa, perquè ens preguntem quines pressions en rep el periodisme d'investigació, quines pressions reben les ONG que malden per millorar l'escrutini públic i el retiment de comptes. En quina mesura les patiu a Civio i en quina mesura creus que es pateixen per part d'organitzacions germanes?
Jo crec que hi ha moltes pressions al periodisme d'investigació. Les pressions poden ser econòmiques, són les més importants ara mateix. En el moment que un anunciant decideix que deixa de posar publicitat al teu diari, tens un problema molt important. Poden ser polítiques i n'hi ha moltes que, per exemple, són molt destacades, que és que si tu no tens bona relació amb segons quines fonts, doncs no t'expliquen res i ets l'últim en enterar-te de tot. I això també és una forma de pressió. Però el que he de dir, sobretot per la meva experiència, jo abans treballava en un diari, però per la meva experiència ara a Cibio, és que les pressions normalment són molt burdes. I burdes, em refereixo a un nivell, nosaltres hem rebut, no sé, en aquests anys pot ser 15, 20 amenaces de denúncia. Mai ens han denunciat, mai ens han portat a judici. Mai. Llavors, tinc la sensació de que si això ho fan, i de forma molt burda, la majoria de vegades nombrant lleis que no afecten o que no apliquen en el cas concret, és perquè això funciona. Nosaltres ens hem trobat amb articles que havíem publicat nosaltres i que havia republicat un mitjà gran de comunicació. L'advocat de torn ens escriu als dos, el mitjà i a nosaltres, per dir, escolta, heu de treure això perquè si no anirem a judici, i el mitjà ho treu. I nosaltres ho vam mantenir. Suposant, nosaltres estem desitjant que ens portin a judici, perquè les investigacions que publiquem estan superatades. O sigui, tenim la documentació de cada cosa, mai publiquem res que no puguem compartir els documents perquè qualsevol ho pugui comprovar. Llavors, nosaltres, quan algú ens diu et portarà a judici, estem com encantats perquè dominem el tema, portem anys treballant en la investigació i és com ho sent. O sigui, pots fer el que vulguis, ho tinc tot controlat. Hi ha pressions, en el nostre cas, i a mi em fa molta pena rebre aquestes pressions tan cutres. I ho dic en sèrio, que molt, o sigui, estic parlant del nivell publicar una informació sobre una companyia que està enmig d'un cas de corrupció i que t'escriguin dient que per protecció de dades no ho pots fer, quan només afecta a persones i no a companyia. O sigui, aquest nivell, un nivell molt, molt, molt baix. I molta amenaça, molta trucada, cridant, molta... Però mai acaben de donar el següent pas d'anar a judici, que és el que amenaça tota l'estona. Això, Eva, li solen dir aviso para navegantes, segurament, sí. Perquè l'amenaça de represàlies o les represàlies directes no busquen tant intimidar individualment la persona afectada, sinó sobretot ser un desincentiu, uh-huh. Per tant, dissuadir els denunciants o, en el cas vostre, els activistes. Clar, el que no saben és que a nosaltres ens pica una mica més i llavors és com, bueno, pues ara investigarem aquesta peça fins al final. En però aquest bueno. Cas us encoratja ja, a seguir mica, amb la vostra feina. Molt bé. Seguim, doncs, amb preguntes que ens han fet arribar des de diverses bandes. També amb una recomanació que ens diuen que es faci una acció conjunta, la Montse, desconec el seu cognom, ens recomana una acció conjunta entre l'Oficina Antifrau i l'Observatori Ciutadà contra la Corrupció per sensibilitzar els joves. Doncs ens ho apuntem. Marc, hi ha una pregunta que era sobre algun dubte que havia, o alguna pregunta sobre algun dubte que generava els resultats de l'estudi. En concret, sobre l'ambivalència que deien havien entès que hi havia entre els joves que són més tolerants, però que en canvi estan més disposats a emprendre accions i a lluitar contra la corrupció. Com es menja l'una cosa amb l'altra? No, realment els joves no són més tolerants. Probablement hem anat molt ràpid i hem donat moltes dades al mateix temps i els joves són menys tolerants. Els joves perceben major corrupció i els joves al mateix temps són els que són més crítics i també són els que estan més disposats a dur a terme accions per lluitar contra la corrupció. Per tant, en aquest sentit va en una línia del que podia ser esperable. Cosa que no passava, per cert, amb la gent, amb les persones de dretes, no? Que eren més crítiques però estaven menys disposades a fer coses. Seguim, doncs, amb una altra pregunta, entès aquesta informació addicional. Una pregunta que ens diu, no sé qui la formula, ens pregunta per què hi ha tan poques bústies ètiques als ajuntaments i, en particular, ens pregunten sobre les bústies anònimes, en el benentès que l'anonimat, doncs, és, com a mínim, conjunturalment una protecció eficaç. I ens pregunten precisament sobre si hi ha por a aquest anonimat. Què en penses, Eva? Home, és evident que hi ha por, perquè, de fet, si parlem de bústies anònimes segures, trobem molt pocs exemples a tot l'estat. O sigui, està la vostra, està la de la CNMC i alguna més suelta per allà. O sigui, és bastant excepcional i n'hi ha molt poques.
i moltes que n'hi ha no, ni són segures ni són anònimes. O sigui que no és una cosa molt generalitzada. Fa molta por, des de la nostra experiència, per exemple, quan vam fer lobby per l'última reforma de la llei de contractes, nosaltres vam intentar que s'inclogués a la norma una bústia per denunciar pues, probables irregularitats en contractes públics. I ens van dir que no, i va ser un dels temes que quan negociàvem amb els partits, amb el govern de llavors, vam tenir més barreres, o sigui, no volien incloure aquesta bústia. Alegaven raons administratives, de dret administratiu, que no tenien a tot el sentit del món, el fet de que tu tens dret, si s'obre un expedient, a saber qui l'ha començat, o quan exactament no és així en aquest cas, perquè no estàs parlant del funcionari que et jutjarà amb aquest expedient, sinó de la persona que ho ha denunciat, però tenien bastanta por i no volien obrir això. També és veritat que hi ha una cosa important, en el moment que tu obres una bústia anònima i permets que la gent denunciarà molt més i tindràs molta més feina. I estem en un país en el que és molt complicat convèncer els governs a que destinin diners a lluitar contra la corrupció. De fet, les coses que no vam aconseguir nosaltres de la reforma de la llei de contractes és que l'organisme creat per vigilar la contractació tingués recursos i fos independent, no ho vam aconseguir, i que es muntés una bústia anònima per rebre denúncies i no ho vam aconseguir. I la resta sí. Vull dir que és on trobem les barreres, normalment, en aquest anonimat i en la protecció dels denunciants i en posar recursos per poder lluitar contra la corrupció, sigui prevenint-la o trobant-la després. Bueno, Eva, de que quan implantes una bústia anònima, i entenc per anònima, en el cas de l'Oficina Antifrau, no només la que no demana que t'identifiquis amb nom i cognoms, sinó, a més, la que posa a disposició una solució tecnològica d'anonimització total, que per tant no facilita o no permet el rastreig de l'adreça IP, se't disparen aquest tipus de denúncia. I això nosaltres ho hem pogut comprovar, com també hem pogut comprovar que això no minva, no fa menor la qualitat de la denúncia, utilitzant com a indicador el fet que passi el filtre de versemblança. I per tant, doncs, crec que puc aportar aquesta informació de que la pràctica dona la raó, doncs, a aquesta demanda. Sobre les xarxes socials, també tenim una pregunta. Quan es parla de divulgació pública, de fet, el baròmetre ho dèiem expressament, fèiem referència a les xarxes socials. Com valores, com valoreu el paper de les xarxes socials a l'hora tant de divulgar informació, de denunciar o fer pública aquesta informació, però també a l'hora de conscienciar? Ens pregunten si això genera consciència o si és soroll. N'hi ha molt de soroll a les xarxes socials, estan molt polaritzades i com sabem per molts estudis recents, és bastant complicat ficar-te enmig de tota aquesta polarització, aquest soroll, i intentar que la teva veu s'escolti i s'escolti de forma templada i mesurada i no només veient que ets l'enemic o que ets l'amic o el que sigui, segons la trinxera en la que estiguis. Però és veritat que hi ha moltes vegades que han servit perquè persones a les que ni mitjans de comunicació ni la pròpia administració on treballaven han denunciat, com a mínim, això quedava registrat. Quedava registrat que havien fet la denúncia abans que els fessin fora de l'empresa o el que fos. Llavors, és important perquè al final deixes un rastre públic i si hi ha represàlies tu pots demostrar que ja ho vas dir. I també és important perquè el que fan les xarxes, jo sé que hi ha molta tecnofòbia i molt d'odi a les xarxes socials, jo ho entenc, en part, perquè hi ha moltes coses que fomenten moltes coses que no ens van bé per tenir una conversa, però hi ha una cosa molt important. Fa uns anys, molts anys ja, la comunicació estava... era un oligopoli. Al final, tu t'informaves per certs diaris, certs ràdios, televisions i ja està. O sigui, jo faig el que faig ara i vaig començar a llegir el BOE sol a casa quan estava a l'atur el 2012 i ara puc fer el que faig i em llegeix molta gent perquè vaig començar a posar-ho a Twitter. O sigui, al final les xarxes el que fan és permetre que determinats actors de la comunicació que són més independents o més petits també puguin arribar a tothom o intentar ficar-se en aquest soroll i arribar a tothom. I això és molt important perquè canvia d'uns pocs actors que tenen el control. I si aquest diari que té el control no li interessa publicar aquesta denúncia que tu fas, s'ha acabat, ningú et farà cas. Ara amb les xarxes hi ha moltes més opcions
i tu pots fer la denúncia tu mateix, t'escoltaran o no t'escoltaran, i clar que hi ha soroll, però com a mínim la possibilitat hi és. De fet, em fas pensar, Eva, amb l'exemple del Covid-19, perquè darrere de la primera alerta, l'alerta embrionària del Covid-19, és d'un doctor de Wuhan, el doctor Li Wenliang, que va alertar via Weibo, l'equivalent xinès del Twitter, va alertar d'un focus d'infeccions compatible amb la SARS, la síndrome respiratòria aguda. No només no li van fer cas, es va considerar que difonia remors infundats, va ser detingut, va ser perseguit per desordres públics, va tornar a la feina i va morir 2 mesos després de la malaltia inexistent. Per tant, doncs, crec que aquest cas concret ens posa el focus en la utilitat de la xarxa en determinades situacions. Ens queden tot just 4 minuts i m'agradaria acabar amb temps, perquè és una de les obligacions que tenia com a moderadora. Jo crec que hem tingut un debat bastant compensat, però sovint quan parlem de corrupció sempre tendim a veure l'ampolla molt buida. Tenim pocs recursos, ens queixem molt i posem molt èmfasi en allò que no funciona. A mi m'agradaria acabar en positiu, mira, per allò de que m'agrada també donar l'ampolla, ensenyar l'ampolla plena. I aleshores us demanaria, tant Marc com Eva, que em parléssiu d'algun èxit. En el cas del Marc, doncs, directament relacionat amb l'estudi, si pot ser, tens quina troballa destacaria? Tens un minutet. I tu igualment, Eva, quin triomf tens en la defensa del dret a saber i en el retiment de comptes i el control social? Perfecte, molt ràpidament. No, de l'anàlisi de l'enquesta, nosaltres percebem que la gent valora que el personal de l'administració és honest, com hem pogut veure, però els polítics no són honestos. Al mateix temps, sabem per dades de la plataforma avaluadora d'Intra que Catalunya està davant de l'Estat, davant de l'Estat en transparència. Per tant, per dir-ho d'alguna manera, hi ha eines ciutadanes i també institucionals, i ara només fa falta potser una mica passar, conscienciar la població i una mica també fer difusió de la feina bona que s'està fent, tant des de les institucions com, evidentment, des de les ONGs. I això em relaciona amb aquest últim comentari que estava parlant de les xarxes socials i que m'agradaria dir que, al final, hi ha molt poca gent que digui que davant de casos de corrupció no faria res. Les persones que diuen que no farien res són les persones de major edat, per tant, per dir-ho d'alguna manera, són les persones que tenen menys a dir, els joves són els que diuen que farien més, i sobretot els joves són els que confien més en les xarxes socials al moment de fer difusió de la corrupció. Un 20% dels joves afirma que denunciaria un cas corrupte a través de les xarxes socials, per només un 5% de les persones de major de 65 anys. I malgrat tots els malgrats de les xarxes socials, n'estic convençut que les xarxes socials serveixen per treure a la llum casos que potser no són reals, però casos que altrament no s'haurien conegut i que, per tant, segur que d'alguna manera o altra frenarà o farà que algú s'ho pensi dues vegades abans de posar-se en un cas corrupte. Jo posaré 2 exemples, perquè estic optimista avui. Per una banda, un èxit judicial. Nosaltres, moltes vegades necessitem, quan fem una sol·licitud d'informació al ministeri, necessitem anys per arribar a conèixer una informació, encara que sigui la més simple i la més òbvia del món, i moltes vegades hem d'arribar a judici. L'Audiència Nacional va decidir un dia que no es donaria informació anterior a la llei de transparència, 2015, es va emprenyar molt, i van portar-ho al Suprem i van guanyar. Llavors, ara, qualsevol persona que pregunti i demani informació que tingui l'administració, sigui de quan sigui, li han de donar, encara que sigui anterior a l'entrada en vigor de la llei. I això és molt important perquè no és una victòria nostra, és una victòria que afecta a tots i que ens ha costat, no sé, 5 anys de litigis, o sigui, ha estat bastant feina. I després us he dit que no vam aconseguir una oficina independent de vigilància de la contractació i no vam aconseguir la bústia, però sí vam aconseguir incloure amb la reforma de la llei de contractes que tot el procés de contractació, des de la prèvia fins a l'execució final, ha de ser transparent. I quins documents s'han d'anar publicant per tot el procés, quan abans es publicava molt poca informació de cada cosa.
I això és importantíssim i em sento especialment orgullosa, perquè si posem això en context, jo estava fent lobby per canviar una norma importantíssima que mou molts diners, i potser jo em reunia amb el partit polític que portava això i després anava el representant de la constructora més gran d'aquest país. O sigui, jo estava lluitant contra grans constructores del seu lobby i de la societat civil només estava jo, perquè no hi ha altres organitzacions que estiguin especialitzades en contractació, perquè és molt complicat i és un tema que li has dedicat molt de temps. O sigui que, encara quan ets petit, si ets capaç de dedicar-li molta feina i trobar la manera, pots canviar coses, encara que estiguis, que tinguis a l'altra banda a les empreses més grans d'aquest país. Moltíssimes gràcies a tots dos. Ens quedem amb aquest bon gust de boca de la potència ciutadana, com a mínim amb algunes coses. També n'és una mostra la propera cimera que tindrà lloc el dia 17 de juliol al Parlament, impulsat pel Pacte Social contra la Corrupció, per l'Observatori Ciutadà contra la Corrupció, i en què hi són també els òrgans de control, entre els quals l'Oficina Antifrau. Trobareu molta informació sobre el que fem i també l'explotació de l'estudi publicada al nostre web. Podeu consultar-la si us heu quedat coixos en algun aspecte. I també sapigueu que passarem un qüestionari de satisfacció que us agraïm moltíssim que el contesteu, perquè ens permet que aquestes sessions que anem fet n'anem aprenent i les fem cada vegada una mica millor. Moltes gràcies a tots i ens veiem aviat.